Els Mossos d'Esquadra han detingut dos joves, un de 22 anys i l'altre menor d'edat, com a presumptes autors d'un robatori amb violència i intimidació en un supermercat de la Torreta. Els fets van passar el 8 d'octubre, quan un jove va entrar a robar la caixa de l'establiment amb un ganivet de tallar pa a les mans, mentre que l'altre vigilava fora. Es va topar amb la propietària, que es va resistir i el va obligar a fugir sense endur-se res. Casualment, una patrulla de Mossos va aturar els nois al veure'ls córrer pel carrer. Un cop identificats, van saber que el menor tenia una ordre d'atenció pendent i va quedar retingut, però l'autor del robatori va quedar lliure perquè els agents encara no sabien res de l'atracament. Quan la víctima i un testimoni van trucar a la policia, els Mossos van relacionar els fets amb els identificats una estona abans. Gràcies a un altre testimoni, es va localitzar el lladre un altre cop a prop de l'establiment. El major d'edat va quedar en llibertat amb càrrecs, mentre que l'altre noi ha estat ingressat en un centre de menors.